Com vulguis. Bueno, fer un resum de 2 minuts amb la quantitat d'activitats i espectacles que hi ha a la Fira Màgica és una mica complicat i difícil, però bueno, jo diria bàsicament 3 coses. Una, que la gent que ha vingut a col·laborar, a participar, a fer xerrades, a fer conferències, a fer tallers, ha marxat molt contenta i expressant unànimement que la Fira Màgica és una cosa bastant única. No hi ha festivals, no hi ha mercats, no hi ha fires que congreguin la quantitat i la diversitat de propostes que té la Fira Màgica. Dos, que avui en dia aquest tipus de propostes culturals, socials, amb compromís social que es portin a terme ja és tot un repte. Hem fet la 9ª i l'Ajuntament ja ha dit que farà també una més, com a mínim una més. Sembla ser que no, que està convençut que això té llarga vida per la Fira Màgica. I tercer, comentaria que malgrat estem en un moment de recessió i de poca participació en general a tots els nivells, hem tingut una molt bona assistència de públic i destacant el moment en el qual el Toni Albà, amb l'espectacle Audiència Real, teníem al pati de Can Ratés més de 1.200 persones mirant l'espectacle. Nosaltres creiem que un poble amb una població que no arriba als 3.000 habitants, que sigui capaç de congregar més de 1.000 persones mirant un espectacle cultural, un espectacle de teatre amb un sentit de compromís i sobretot tenint en compte que a la mateixa hora estava jugant la selecció espanyola, creiem que això ja ho resumeix tot.